Hi havia hagut només 20 persones infectades i 0 morts. Malgrat això, es va declarar als Estats Units en estat d'emergència sanitària. Sí, jo sempre no hem entès ben bé per què, però suposo que la clau està en que i on hauríem d'anar és que quan hi ha una declaració de pandèmia per part de l'OMS és molt fàcil de demanar que hi hagi una vacuna, no sé si obligatòria, però com a mínim molt recomanable per a grans grups de la ciutadania. Aleshores, això que ara vostè m'anomena són les conseqüències polítiques, no? Perquè fins aquí un podria dir, doncs bé, aquestes irregularitats, doncs potser ho sabem, no?, que a vegades hi ha negocis i coses fetes a costa de la salut, però, clar, hi ha conseqüències polítiques úniques de la declaració de pandèmia global i això encara no ho hem viscut fins ara. Això és una novetat d'aquest any, no el virus, insisteixo, perquè ja he explicat una mica per què no és tan nou, i sobretot que és més benigne que el dels altres anys, per tant el virus en si no ens ha de preocupar. Ara jo crec que ens ha de preocupar les conseqüències polítiques de la declaració de pandèmia global, perquè això és una novetat. I quines són aquestes conseqüències polítiques? També vostè les ha insinuades. Seria la més greu que es pogués declarar la vacuna obligatòria. Però això no s'ha fet, fins ara? Aleshores, aquí hi ha dos factors. El primer seria, bé, l'OMS pot declarar el que vulgui, però els països som sobirans, no? Sí. I cada país... Bé, doncs això era així fins al 2005. I això també són d'aquestes dades que la població hauríem de conèixer molt bé i fins i tot votar-les en referèndum si calgués perquè són molt importants i en canvi es gestionen a nivell d'organismes internacionals i la informació doncs no sempre la tenim, no? El 2005 què va passar? Va passar que l'OMS va passar un reglament intern que de fet li dona atribucions que fins aleshores no tenia i aquestes atribucions són només i exclusivament aplicables en cas de pandèmia global. En cas de pandèmia global, l'OMS en els seus estats membres no es limitarà a donar recomanacions, sinó que el que emet són ordres i els estats han d'executar-les. Però aquí ningú ens ha ordenat que ens vacunem. Llavors, això vol dir que el marc legal que tenim ara, que és de pandèmia global, sense tenir les dades científiques que li dona suport, és un marc perillós políticament. Perquè ningú, com vostè molt bé dit, jo no tinc constància que hi hagi cap país que hagi fet això de dir que la vacuna sigui obligatòria. Però sí que s'han publicat en diversos mitjans documents de diversos països, entre ells països europeus com Bèlgica, que ja han discutit en el seu Parlament, ja ho tenen preparat per entendre'ns, no? Per veure, aquí la clau seria si finalment, i més enllà de les conseqüències polítiques, si aquesta vacuna seria bona o no seria bona. Llavors aquí, clar, hi hauria molta gent que diria, miri, doncs si la fan obligatòria, què vol que li digui? Ens la posem, i de fet les vacunes de la grip les tenim cada any i se les posa la gent gran i no passa res. Hi ha 3 factors que fan que la vacuna d'aquest any, la vacuna de la grip nova, sigui distinta de la vacuna de la grip de cada any. I aquests són els següents. El primer, ja hauran sentit vostès a dir que aquesta vacuna s'aplicarà amb 2 dosis. De fet, ara Europa, aquesta setmana passada, el dia de la Mercè, precisament, va aprovar ja, això ho va fer l'Agència del Medicament, encara ha de passar un Consell que es diu de Seguretat, però l'Agència del Medicament Europeu, el dia de la Mercè, va aprovar ja 2 vacunes, una de la casa GlaxoSmithKline i l'altra de la casa Novartis, aprovades perquè s'administrin a Europa. I totes dues, l'administració és distinta de la vacuna de la grip de cada any perquè demanen 2 injeccions, no només una. S'administren avui i al cap de 3 setmanes vostè ha de tornar i rebre una altra injecció. Però en tot cas, insisteixo, doctora Forcades, aquesta vacuna seria bona per la salut o seria perjudicial? Perquè al capdavall és el que ens afectaria. Clar, jo ja veu que per anar a parar a respondre això, doncs dono aquestes dades ja perquè... Ja ho entenc, jo que vaig de pressa. No, ja ho fa bé, Sílvia, però, sap, és que ho voldria dir amb molta delicadesa, perquè realment, clar, ara ja li presento una dada, no? Vacunar 2 vegades, o sigui, punxar 2 vegades en virus vius, encara que atenuats, si no hi ha hagut errors com al febrer, a més, l'OMS recomana que primer es dongui la vacuna de la grip estacional, i al meu monestir, jo ara ja he tornat a Berlín per la feina que estic fent aquí, però la setmana passada era a Montserrat i al meu monestir ja teníem a punt la vacuna de la grip estacional d'aquest any per donar-la a les monges que ho volguessin. Per tant, qui segueixi aquest any les recomanacions de l'OMS acabarà rebent 3 injeccions de vacuna. Cada injecció de vacuna té un risc, perquè les vacunes no són innòcues. Teòricament, rebre 3 injeccions vol dir multiplicar per 3 el risc d'efectes secundaris, però en realitat ningú no sap què vol dir a la pràctica deixar-se punxar 3 vegades perquè ningú ho ha fet mai.
M'he explicat amb aquest punt? Llavors, no podem dir que sigui perillosa, diríem, aquesta vacuna, però potser que no en coneixem els riscos si primer ens vacunem de la grip estacional com cada any i després de la nova, que serien 2 punxades més. Això, exacte. Aquest és el primer punt de per què doncs, no és el mateix de cada any, perquè 3 punxades no les ha rebut mai ningú. El segon punt, aleshores, d'aquesta possible perillositat és el punt que han denunciat, entre altres, la Comissió Nacional, el Sindicat Nacional d'Infermeres de França, té un document consultable en el qual expliquen, entre altres coses, que els coadjuvants de la vacuna de la grip, i ara he de dir de seguida què és un coadjuvant, no són els mateixos que els de cada any. Què és un coadjuvant? Un coadjuvant és una substància que porten totes les vacunes de la grip i que el que fa és estimular artificialment el sistema immunitari. La vacuna de la grip hauria de ser només l'antigen del virus i amb això n'hi hauria d'haver prou, és a dir, amb això n'hi ha prou per crear immunitat natural. Però si un vol reforçar aquesta immunitat, excita amb una substància que no té res a veure amb el virus el sistema immunitari. Això es fa cada any. Però aquest any els coadjuvants són 10 vegades més potents, per exemple, els de la casa GlaxoSmithKline, que ja l'he anomenada, té l'objectiu de multiplicar per 10 l'estimulació artificial del sistema immunitari. Això és potencialment tan perillós com que pot originar malalties autoimmunitàries. I això, amb les vacunes de la grip, és conegut, un tipus d'efecte secundari que es diu paràlisi de Guillain-Barré. És una paràlisi ascendent que en alguns casos és reversible, però en molts no, i pot arribar doncs, a ocasionar fins i tot la mort per paràlisi de músculs respiratoris. Clar, se n'adona, doctora Forcades, que el que ens està dient és que amb aquesta vacuna de la grip nova realment podríem passar a tenir una malaltia greu o una mort, i que això ràpidament ho hem de posar, diríem, en mans també de les autoritats sanitàries perquè ens puguin dir com ho veuen, o d'altres opinions d'altres persones especialitzades, perquè si no estaríem creant aquí una alarma a la nostra població. Exacte, i llavors aquí, per acabar de donar doncs, aquesta informació, el tercer punt que no ha passat mai en la vacuna, i aquest any sí, és que aquest any, per primera vegada, les companyies farmacèutiques que fabriquen la vacuna han signat, estan forçant els governs, i els Estats Units ja han signat, i aquest pacte que ara diré és públic, absolutament, un pacte, un acord, per mitjà del qual queden exemptes de tota responsabilitat en cas que això que vostè ara ha dit, Sílvia, efectes secundaris greus o fins i tot la mort, en cas que es produís, les companyies farmacèutiques aquest any, no els altres anys, aquest any, queden exemptes de responsabilitat, i així mateix els polítics que hagin doncs, declarat aquesta obligatorietat, com dic, possible, encara no la tenim. Molt bé, com que tot això és molt gros, doctora Forcades, primera, li agraeixo la confiança, segona, ens hem de posar ràpidament en contacte amb les autoritats sanitàries del nostre país perquè ens puguin dir realment com ho veuen, què en saben, si tenen aquesta opinió, si no, si estarien d'acord amb aquesta perillositat d'aquesta vacuna, arran d'aquesta, diríem, aquest fet del febrer, del gener passat, de la Baxter, etc. Li agraeixo la confiança, no voldria anar més enllà, penso que realment ho hem de posar en mans de les autoritats sanitàries. Sílvia, doncs moltes gràcies. Gràcies a vostè. A vostè. Adéu-siau.